Hola, benvinguts. Avui us farem la correcció de les activitats de matemàtiques del dossier número 2. Vale? Començarem per el primer exercici, que hi havia aquestes tres figures. Havíeu de calcular quan feien els costats amb el regle. Primer aquest feia 4 centímetres, aquest 6, aquest 3 i el rectangle taronja feia 7 i 3. Vale? Si anem a les preguntes de sota, ens demanava l'àrea del rectangle blau. Recordeu que l'àrea d'un rectangle es calcula multiplicant la base per l'alçada. Per tant, en aquest cas són 24 centímetres quadrats. Centímetre per centímetre, centímetre quadrat. En el cas del quadrat són 3 per 3, per tant, 9 centímetres quadrats. D'acord? I el rectangle taronja seran 7 per 3. Total, 21 centímetres quadrats. Quina és la figura que té l'àrea més gran? Doncs aquesta, no? La del rectangle blau. Vale?